Bona tarda, senyor primer tinent d'alcalde, senyors regidors, senyor president de la Societat Econòmica Barcelonesa d'Amics del País, membres de la Junta. Sé que això per tots vosaltres, deixeu-me començar dient que entenc que sóc l'únic obstacle que us donguin els premis, per tant intentaré ser breu. Visca l'Eixample. Fa unes setmanes vam veure cremar els carrers de Barcelona i vandalitzar els seus comerços. Aleshores vaig pensar, quina sort que som a Europa. Quan vaig veure legitimar directament o indirecta la violència des d'instàncies polítiques, vaig pensar, quina sort que som a Europa. Quan veig una decisió injusta de la justícia, penso, quina sort que som a Europa. Quan tenim una gran crisi o patim una pandèmia, penso, quina sort que som a Europa. I podria seguir. On seríem ara si davant la crisi de 2007-2009 haguéssim estat fora de la Unió Europea? No és doncs casualitat que Europa sigui un tema recurrent de conferències anteriors. De què serveix Europa? La Unió Europea ha proporcionat un marc d'estabilitat i de pau després de dues devastadores guerres mundials. Ha servit per consolidar una estructura política que regula bona part de les nostres vides i proporciona unes regles de joc democràtiques per l'actuació dels estats membres. La Unió Europea ha servit pel coneixement mutu dels pobles, com demostra l'èxit del programa Erasmus. La Unió Europea ha servit per integrar econòmicament els distints països endegant un mercat únic de béns amb unes regles de competència comunes per a les empreses. La Unió Europea ha servit per ajudar els països endarrerits amb els fons de cohesió i estructurals i els països en crisi a la seva perifèria mitjançant rescats. En el cas de l'eurozona, ha portat el paraigües formidable que ha representat el Banc Central Europeu. La creació d'aquest i la implementació de l'euro va estabilitzar la política monetària de molts estats i la va protegir de les turbulències dels mercats financers internacionals. Els ciutadans dels estats membres tenen una opinió favorable en general de la Unió Europea, segons dades del Centre Pew. Fins l'estiu de 2020, les opinions positives anaven a l'alça. A Espanya l'aprovació era d'un 68% i fins i tot el Regne Unit assolia un rècord del 60%. Europa també ha servit com a ase dels cops dels governants quan no volien prendre decisions impopulars però necessàries. Ara bé, no tot són flors i violes i amb la pandèmia no tot està funcionant bé. Malgrat que la Unió Europea va tenir la bona iniciativa de centralitzar la compra de les vacunes contra la Covid-19 per tenir més poder de negociació i evitar desigualtats en la distribució entre els països, va tardar en aprovar-les i en firmar els contractes amb les empreses subministradores. Es va donar preferència a minimitzar la responsabilitat del governant i dels funcionaris involucrats davant possibles reclamacions, en lloc d'accelerar el procés de vacunació. Això va incloure negociar preus a la baixa i ha fomentat que les empreses farmacèutiques donin prioritat als països que paguen millor. Aquest fet no es va tenir en compte. No va ajudar que els funcionaris que van negociar els contractes de les vacunes no fossin experts en la matèria. El resultat ha estat que la majoria de països de la Unió Europea no arriba al 10% la població vacunada en primera dosi, molt pel darrere no ja del líder Israel, sinó també dels Estats Units i del Regne Unit. L'excés de prudència, la gran aversió al risc i la rigidesa burocràtica de la Unió Europea contrasten amb la resposta ràpida anglosaxona, com si els responsables europeus no entenguessin el caràcter del creixement exponencial de la pandèmia. Aquest excés de prudència, com demostra la suspensió temporal i poc coordinada entre països de l'administració de la vacuna AstraZeneca, tindrà probablement un alt cost en vides. A més, farà créixer l'escepticisme envers les vacunes. Malgrat que l'empresa que ha desenvolupat la primera vacuna, BioNTech, és alemanya, la Unió Europea no ha estat la més ben servida. La reacció comunitària, amb l'anomenat mecanisme de transparència, permet a un estat membre prohibir l'exportació de vacunes si el país no ha rebut les dosis promeses. Això ja ha passat a Itàlia. És un pegat que s'explica per una mala negociació des de l'inici. La Comissió Europea àdhuc va voler imposar controls a la frontera d'Irlanda del Nord per evitar que s'escapessin vacunes al Regne Unit. Va haver de rectificar immediatament.
Notem, a més, que la cadena de producció de les vacunes és molt internacional i que comportaments proteccionistes podrien fer-la col·lapsar i acabar perjudicant de retruc a l'Europa continental. En resposta a la crisi de la Covid-19, la Unió Europea ha llançat un fons de recuperació. L'instrument principal és el Next Generation EU, European Union. Els objectius d'aquest instrument inclouen promoure la cohesió econòmica, social i territorial de la Unió Europea, enfortir la resiliència i la capacitat d'ajust dels estats membres, mitigar les repercussions socials i econòmiques de la crisi del coronavirus i recolzar les transicions ecològica i digital. En l'assignació dels fons, els plans de recuperació presentats pels països han de complir amb la condició de destinar un mínim del 37% per a la transició verda i un 20% a la transformació digital. La intenció dels fons és finançar despeses no recurrents que suposin un canvi estructural per a l'economia i tinguin un impacte a llarg termini. Els fons de recuperació europeus són importants per diversos motius. El primer és pel seu volum, 3/4 de bilió d'euros, 750.000 milions d'euros, dels que més de la meitat seran subvencions directes i la resta préstecs. La resposta a la pandèmia ha estat molt més decidida i generosa que la resposta a la gran recessió, que va començar amb la crisi financera del 2007-2009 i que es va agreujar a Europa amb la crisi del deute, on l'austeritat es va imposar de seguida. S'ha comparat amb el Pla Marshall de reconstrucció de les devastades economies europees després de la Segona Guerra Mundial, en el període 1948-1951, que va representar un 2% del PIB conjunt dels països receptors. Ara, només la part de subvenció que li tocarà a Espanya del programa europeu, aproximadament 70.000 milions d'euros, representa més d'un 5% del seu producte interior brut. Espanya és el segon país, després d'Itàlia, que més transferències s'espera que rebi. Això és així perquè la distribució dels fons no és proporcional al producte interior brut de cada país, sinó a les necessitats, estimades en indicadors de desocupació, de PIB i de PIB per càpita. Aquesta distribució és particularment rellevant, doncs són precisament els països fiscalment forts, com Alemanya, els que més poden ajudar els seus ciutadans i empreses en l'actual pandèmia sense necessitat dels fons europeus. Tot i així, la resposta europea es queda molt per sota de la dels Estats Units, que ja porten 3 grans plans de rescat, 2 d'ells substancialment més grans que l'europeu. I el pla europeu no és només de menys quantia, sinó també d'implementació molt més lenta. El segon motiu de rellevància dels fons és que la Unió Europea s'endeuta per finançar els projectes i això implica un embrió de deute mutualitzat. Aquest és un pas molt important, doncs una gran debilitat de l'euro és que no està recolzat per una unió fiscal i un únic tresor europeu. Constitueix, doncs, un pas significatiu en el camí de la consolidació de la moneda única que va rebre la darrera empenta amb la posada en marxa de la Unió Bancària. El tercer motiu, no deslligat del segon, és que els projectes han de ser transformadors i han d'augmentar la resiliència de les economies. No es vol que la Unió Europea es consolidi com una unió de transferències recurrents, on sempre és el nord que ajuda el sud. S'ha de garantir que els projectes incrementin la productivitat dels països de la perifèria i que el deute es pugui tornar. Això es vol aconseguir mitjançant el requeriment d'aprovació d'un pla estatal, un seguiment estricte de l'assoliment de les fites proposades en els projectes i un compromís del país que presenta el pla d'endegar reformes per tal que no hagi de tornar a demanar diners al cap d'un temps. En el cas espanyol s'apunta, entre d'altres, la reforma del mercat laboral per reduir l'elevada taxa d'atur estructural, la dualitat entre treballadors indefinits i temporals i l'elevat atur juvenil del 40% a Espanya i només una mica inferior a Catalunya. Així mateix, es vol assegurar la sostenibilitat de les pensions. Un punt crucial, per tal que la Unió Europea sigui una unió on existeixi una assegurança mútua i no sigui únicament de transferències nord-sud o centre-perifèria, és que la indústria guanyi pes a la perifèria. Mentre que Itàlia, França o Espanya ha disminuït el seu pes relatiu, a Alemanya el sector industrial s'ha mantingut estable des del principi de la moneda única.
La indústria, en un sentit ampli, que inclou tant hardware com software digital, és clau per la productivitat. La política industrial també torna a Europa, perquè aquesta s'està quedant enrere en sectors tecnològics crucials com la intel·ligència artificial, el 5G, semiconductors o la producció de bateries. De fet, la capitalització total del mercat de valors alemany està per sota de cada un dels 3 gegants tecnològics dels Estats Units, Amazon, Apple i Microsoft. Les grans plataformes tecnològiques s'han desenvolupat als Estats Units i a la Xina gràcies al seu dinamisme científic i tecnològic i a l'amplitud dels seus mercats. Europa és encara un mercat fragmentat en serveis i no pot aprofitar les grans economies d'escala que hi ha en el tractament de dades. Per això s'estan posant en marxa grans projectes europeus per tractar de coordinar les inversions en aquests camps. Europa no es pot acontactar amb un paper regulador de les noves tecnologies i de la gestió de dades. Amb l'humanisme tecnològic no n'hi ha prou. Ha de tenir un paper en el seu desenvolupament i generació. A més, com ja va deixar clar la Comissió Europea impedint la fusió dels gegants del ferrocarril Alstom i Siemens el 2019, no hi ha contradicció entre la defensa de la competència i la competitivitat internacional de les empreses. La raó que Europa no tingui gegants tecnològics no és que hi hagi massa competència, sinó que no hi ha un mercat digital integrat. El Govern d'Espanya va enviar un esborrany de programa de recuperació l'octubre de 2020 a Brussel·les amb 10 grans línies d'actuació. De la previsió de subvencions que arribaran dels fons Next Generation, el Govern ja ha posat en els pressupostos de l'Estat de 2021 gairebé 27.000 milions i ha definit l'estructura dels grans projectes privats que necessitaran l'ajuda pública, els PERTEs, a més de reforçar els programes usuals dels ministeris. Espanya ha entomat la crisi de la Covid-19 en una posició fiscal dèbil que fa que la resposta pròpia privilegiï els crèdits per sobre de les ajudes directes. Per contra, el Govern reclama les subvencions però no els crèdits del programa europeu. La gran preocupació és la capacitat d'execució dels projectes europeus, que poden estar adjudicats fins l'any 2023 i poden ser executats fins al 2026. Això és així, donada la relativament baixa capacitat mostrada en el passat. A desembre de 2020, Espanya havia executat un 43% dels fons estructurals del període 2014-2020, encara que queden 3 anys per certificar projectes presentats. Dels més endarrerits destaquen els ajuts R+D. La utilització dels fons europeus presenta també un altre repte important, a part de la seva execució, que és la capacitat de generació de projectes que estiguin alineats amb les recomanacions de la Comissió Europea, condició necessària per tal de poder rebre els fons. Per encarar aquests reptes és necessària la col·laboració público-privada, que pot permetre incorporar els actius del sector públic i del sector privat. El sector públic pot aportar infraestructura, recerca bàsica i fortalesa de balanç per a projectes amb resultats a llarg termini. El sector privat, a part de cofinanciació, pot dissenyar i impulsar projectes innovadors amb capacitat d'arribar al mercat aportant gestió dels riscs i solucions comercials. El Govern ha centralitzat el procés de selecció de projectes a la Moncloa i al Consell de Ministres, plantejant que aproximadament un 50% seran executats per les comunitats autònomes i els ens locals amb mecanismes de cogovernança. Ha pres mesures per facilitar la implementació dels projectes, simplificant procediments i controls en un discutit decret llei. L'experiència passada i la gestió recent de la pandèmia, amb les dificultats en el tractament dels ERTOs o de l'ingrés mínim vital, indiquen la magnitud del problema. 2 condicions més són necessàries per tal que els projectes europeus siguin transformadors. La primera és que seleccionin els millors projectes. Com a exemple i alerta, cal recordar aquí l'informe de l'AIREF, Autoritat Independiente de Responsabilitat Fiscal, sobre les infraestructures de transport a Espanya en el període 1990-2018. L'AIREF diu que Espanya ha construït la xarxa de tren d'alta velocitat més extensa del món després de la Xina, obro cometes, sense tenir en compte criteris de mobilitat, i tanco cometes. Que no es recuperarà la inversió,
que l'anàlisi cost-benefici social no ha sortit positiu i que l'objectiu declarat de millorar la cohesió territorial no s'ha aconseguit. De fet, han augmentat les disparitats territorials. No s'hauria de repetir, doncs, amb els fons de recuperació europeus, la lògica centralitzadora i malbaratadora del desenvolupament de l'AVE. Per a seleccionar els millors projectes, hagués estat adequat constituir una agència independent amb el concurs d'experts, tal com van demanar diverses institucions de la societat civil, i que una secció d'aquesta també fes el seguiment dels projectes amb els mitjans administratius necessaris. La centralització pot ser eficient si les decisions es prenen amb criteris de qualitat i no de quotes o cafè per a tots, però també pot generar colls d'ampolla en la gestió dels projectes i una major politització. Seria òptim que experts independents, també internacionals, fessin la selecció de projectes a partir de convocatòries públiques. Una agència independent podria garantir que es compleixin els criteris europeus tant per a la selecció com per al seguiment i compliment d'objectius. A més, podria trobar un bon equilibri entre eficàcia i responsabilitat, l'accountability dels anglosaxons. La segona condició, per tal que els projectes siguin transformadors, és que s'han d'acompanyar de reformes que millorin l'educació a tots els nivells, que impulsin la investigació i l'R+D, que simplifiquin la burocràcia del sistema científic-tècnic i que facilitin la transferència de la recerca a l'empresa. L'èmfasi ha d'estar en el capital humà, més que en el capital físic. Es tractaria d'un conjunt de mesures per aixecar la productivitat, empenyent la innovació, ajudant a les empreses avançades a mantenir-se en la frontera de la competitivitat internacional i a les pimes, incloent el petit comerç, a posar-se al dia en digitalització i ecologia. També caldria augmentar la competència en el sector serveis, millorar l'eficiència de l'administració pública i agilitzar l'administració de justícia. Aquestes reformes, juntament amb la del mercat de treball i pensions, s'haurien de fer per voluntat pròpia i no per imposició d'Europa i a insistència de l'incombustible Mark Rutte. Els fons europeus permeten finançar les reformes i alleugerir els costos de transició cap a models de producció i consum digitals i ecològics. És l'oportunitat de fer les reformes que l'economia i la societat necessiten. A l'enquesta que varen fer el Centre Sector Públic Sector Privat de l'IS finals de l'any passat, a un conjunt d'entitats representatives de la societat civil metropolitana, hi va haver consens en la necessitat de transformar el model econòmic en favor d'activitats basades en el coneixement i que afavoreixin un increment de la productivitat per assolir nivells més grans de benestar. El capital humà, la recerca i la innovació es veien com un eix vertebrador d'aquesta transformació. Els seus factors són plenament coherents amb els objectius dels fons Next Generation, transició energètica verda amb descarbonització, generació d'energia en fonts renovables i mesures d'estalvi energètic, transició digital incorporant les noves tecnologies a la societat, a l'administració, als processos productius, tant a la indústria com als serveis i al sistema de salut i educació, formació en l'ús adequat de les noves tecnologies digitals, tant en etapes inicials com en el reciclatge professional, atracció i retenció de talent per a la recerca i la innovació, realització i millora d'infraestructures necessàries i endarrerides de transport, rodalies, logística, millora d'accessos al port, distribució de mercaderies, telecomunicacions, xarxa 5G, recerca a Barcelona Supercomputing Center, Sincrotró Alba 2, ICFO, i hospitals, ampliació del Clínic, Vall d'Hebron, Hospital del Mar. Rehabilitació d'edificis i impuls decisiu al parc d'habitatge públic de lloguer. La reindustrialització s'ha de basar en grans projectes transversals. Un de cabdal seria el vehicle elèctric, que involucra la fabricació de bateries, la xarxa de càrrega, el 5G, la intel·ligència artificial i que revoluciona la indústria de l'automòbil amb mobilitat sostenible. Un altre seria la modernització digital de les pimes, eliminant els obstacles al seu creixement per tal que guanyin escala i el suport a l'ecosistema de start-ups. El sector turístic, de gran pes econòmic, s'ha de reconvertir mantenint l'activitat i l'ocupació, aprofitant les noves tecnologies i desenvolupant una oferta turística de qualitat d'acord amb el sector cultural. Es planteja un impuls de la cultura que ajudi a configurar un nou model turístic mitjançant la creació d'aliances entre els principals actors, MNAC, MACBA, CCCB, Museu Picasso, Fundació Miró, i també institucions de recerca per oferir una oferta cultural molt potent que posi altra vegada Barcelona en el mapa internacional i atraigui turisme no només de sol i platja.
En el sector de la salut coincideix la necessitat d'una inversió més gran per impulsar la investigació, biomedicina, biotecnologia, i retenir talent, i millorar la infraestructura per donar un bon servei. En aquest sector, l'impacte de la digitalització, l'ús de la intel·ligència artificial i la robotització serà molt important i beneficiós. La teleassistència i telemedicina han vingut per quedar-se. A més de l'objectiu de millorar l'eficiència en la provisió dels serveis sanitaris, cal plantejar-se aprofundir en la integració de la gestió sanitària des de l'atenció primària fins a l'Hospital d'Aguts i els centres sociosanitaris. Catalunya afronta la recuperació postpandèmia amb una gran polarització política i amb el focus d'interès en una altra banda. Un exemple paradigmàtic és la manca de presència de les nostres autoritats en la recent presentació del projecte de vehicle elèctric de SEAT. Un projecte cabdal en l'impuls de la indústria neta i en el futur d'un sector tan important per l'economia de Catalunya i d'Espanya, que representa més del 10% del PIB i més de 140.000 llocs de treball directes i indirectes. L'acostament de la producció industrial als centres de decisió, fruit de la desacceleració de la globalització, el que de vegades se'n diu reshoring, ja present abans de la pandèmia, s'ha accelerat. Aquest canvi en la cadena de valor global afavoreix els països d'origen o bé on siguin els centres de decisió de multinacionals, Alemanya i el seu hinterland a l'est d'Europa en particular. En efecte, hem vist com importants empreses industrials multinacionals han tancat recentment fàbriques a Catalunya, com Nissan. La inestabilitat institucional a Catalunya no afavoreix tenir centres de decisió empresarials rellevants, amb implicacions negatives, no només per les deslocalitzacions, sinó també pel mercat de treball d'alta qualificació. Tampoc ajuden els disturbis amb violència persistents al centre de Barcelona. Cal tenir una estratègia industrial ambiciosa. En el cotxe elèctric convergeixen molts dels avenços tecnològics i el vector de l'economia verda. I el paper coordinador del govern és necessari. No podem quedar al marge d'aquests projectes. El contrast amb el País Basc, en cooperació público-privada, per exemple, amb el projecte de l'hidrogen verd, no pot ser més colpidor. La disfuncionalitat política té conseqüències econòmiques. La idea que l'economia pot ser autònoma de la política és enganyosa. Itàlia, com a exemple paradigmàtic, s'ha convertit en la baula feble de l'euro, amb un creixement nul de la seva renda real per càpita des de l'entrada a la moneda única. Ara Mario Draghi vol corregir aquesta situació fent servir els fons europeus. Draghi ha incorporat 3 independents de prestigi internacional en economia, transició digital i transició ecològica en el seu govern. Catalunya necessita un govern competent amb un projecte coherent i detallat, consensuat amb els actors econòmics i socials amb l'objectiu de recuperar l'economia i superar la pandèmia. La Generalitat va presentar 27 projectes emblemàtics, però cal concreció, consens i ambició. Cal notar, en primer lloc, que a Catalunya li interessa que els projectes siguin adjudicats de forma competitiva, perquè té capacitat per presentar projectes de gran qualitat. Un bon exemple en recerca és que ha aconseguit el 53% dels ajuts concedits per l'European Research Council a Espanya en el període 2007-2020 i estaria en segona posició com a país de la Unió Europea dels 28 en projectes aconseguits per milió d'habitants. En segon lloc, el govern de Catalunya hauria de requerir al govern d'Espanya que endegués les reformes que estan en les seves mans, com pensions, administració de justícia, laboral, finançament autonòmic. El mateix govern n'hauria d'impulsar directament d'altres. Serien reformes per reorientar el model productiu i aixecar la productivitat, reforçant l'educació a tots els nivells i el sistema de salut, establint una política industrial moderna i fomentant la investigació i la innovació. I haurien d'afegir la reconversió sostenible del sector turístic en paral·lel a una ambició cultural més gran de Barcelona i Catalunya en general. En tercer lloc, cal tenir en compte que Catalunya no tirarà endavant sense el motor que representa Barcelona i la seva regió metropolitana. Aquí és on es juga el futur i cal que Barcelona i la seva regió tinguin l'atenció del govern corresponent al seu pes econòmic i social i on cal també una governança d'àmbit metropolità. En resum, Europa és necessària, però no suficient per garantir la recuperació post-Covid i consolidar una economia competitiva i l'estat del benestar.
Europa posa diners, però cal tenir bons projectes. Entre aquests, seleccionar els millors i més transformadors, gestionar-los bé i fer les reformes necessàries per aixecar la productivitat. Aquesta és fonamentalment la tasca del Govern d'Espanya, que ha de primar l'excel·lència en la selecció de projectes i afrontar amb valentia les reformes. Des de Catalunya cal tenir un govern que tingui objectius ambiciosos, centrats en la recuperació econòmica i social i, sobretot, que governi. Si fem això, no només encaminarem la nostra economia cap a un futur digital, verd i més inclusiu, sinó que també contribuirem a la construcció europea. Moltes gràcies.